Epigenética. Sabeu per què una larva d'abella es converteix en reina? Totes les abelles naixen iguals, però degut al que anomenem fenòmens epigenètics, una es converteix en reina. Però què és l'epigenètica? És l'estudi dels mecanismes que regulen l'expressió dels gens sense una modificació en la seqüència de l'ADN. Estableix la relació entre les influències genètiques i epigenètiques que determinen un fenotip. Així, avui en dia ja podem dir que el nostre fenoma, conjunt de característiques fenotípiques, és resultat de l'acció conjunta de la nostra informació genètica, el nostre genoma, i de com som capaços d'utilitzar-la, el nostre epigenoma. Però quins mecanismes moleculars es permeten gestionar la nostra informació genètica? Fonamentalment, trobem tres. La modificació reversible de l'ADN mitjançant l'addició o eliminació de grups metil. Una metilació és un canvi químic produït per l'addició d'un grup metil i el resultat és la repressió de la transcripció del gen. Un gen metilat no es pot expressar. La modificació d'histones, mitjançant l'addició o eliminació de grups químics com acetils, metils, etc. Les combinacions específiques en les modificacions de les histones serveixen com una mena de codi que determina si el gen ha de ser silenciat o expressat. La regulació de l'expressió gènica mitjançant l'acció de molècules de microARN no codificant. Aquests tipus d'ARN s'uneix a seqüències complementàries degradant el missatger o silenciant la seva traducció a proteïnes. Però d'aquests mecanismes, quin està implicat en que una abella siga obrera o es convertisca en reina? La metilació de l'ADN, més en concret el silenciament del gen DNMT3. Així, aquesta metilació possibilita que les larves es convertisquen en abelles reina quan són adultes. Quan s'expressa DNMT3, produeix un enzim que s'encarrega de metilar un grup de gens responsables de les característiques pròpies d'una abella reina. Així, aquests gens de reina estaran silenciats i la larva es desenvolupa donant lloc a una abella obrera. En canvi, quan se silencia el gen DNMT3, el desenvolupament de la larva la converteix en reina. Ara bé, què causa aquest silenciament del gen DNMT3? L'alimentació de la larva. Les abelles reines són les úniques que s'alimenten de gelea reial durant tota la seva vida, mentre que les obreres, al cap de 3 dies, comencen a alimentar-se de pol·len i nèctar. La diferència en l'alimentació és la que desencadena els canvis epigenètics, més exactament la reialactina, una proteïna que conté la gelea reial responsable del silenciament del gen DNMT3 i, per tant, del desenvolupament de l'abella com a reina. Per això és tan important l'alimentació, ja que té un clar impacte en la salut de l'individu, la seva descendència i l'evolució de les espècies.